comencem amb aquesta presentació per situar-nos una mica en el context sobre què són els conflictes d'interès. Bé, en primer lloc, destacar els objectius que ens interessaria que tots ens enduguéssim d'aquest taller. En primer lloc, distingir els conflictes d'interès d'altres conceptes, sobretot el concepte de la corrupció, identificar els elements que s'ajuden a detectar situacions de risc que, per tant, es conceptuen com a conflictes d'interès, tenir una visió global molt important de totes les eines que disposem en l'ordenament jurídic actual, que són moltes, per gestionar, per prevenir aquestes situacions de conflicte d'interès i, per últim, preveure les dificultats que poden suposar els conflictes d'interès quan no es gestionen. És a dir, aquestes eines que tenim disponibles ja, previstes per prevenir aquests conflictes d'interès, si no les utilitzem, doncs, que es poden posar en risc béns jurídics importants i deures importants dins del sector públic, que és el que ens ocupa a nosaltres. En primer lloc, quin és el bé jurídic principal que està en entredit, que està en joc en qualsevol conflicte d'interès? Doncs la imparcialitat. La imparcialitat entesa com aquella manca de designi anticipat en contra o a favor de qualsevol persona o de qualsevol cosa. De tal forma que aquesta manca de designi anticipat farà que la decisió que prenguem sigui una decisió recta, raonada i objectiva. Precisament l'objectivitat seria un altre bé jurídic, diferent de l'anterior, perquè mentre la imparcialitat és un estat mental, un estat anímic, que és el pressupòsit previ de l'objectivitat, l'objectivitat concretament en què consisteix? Doncs en la possibilitat o en l'aptitud de prendre decisions podem tenir en compte tots els elements en joc que hi ha en una situació. I no només tenir en compte tots els elements, sinó també ponderar-los adequadament sense que influeixi en la nostra decisió professional cap mena d'ideologia o estat o pensament. I per últim, doncs, també està en joc, està entredit un altre bé jurídic important, un altre interès, que és la confiança, en el nostre cas, ciutadana, que és per qui treballem, en nom de les persones que prenem decisions. Doncs bé, tots aquests béns jurídics són els que cal protegir en aquestes situacions de conflicte d'interès. I no hem de perdre de vista que precisament un conflicte d'interès és això, és una situació que genera un risc davant de la decisió professional, del discerniment professional que en el nostre cas un servidor públic ha de prendre en exercici del seu rol, del seu càrrec o del lloc que ocupa. Aquesta decisió professional, aquest discerniment, s'acostuma a prendre, a exercir per o en nom d'una altra persona, en el nostre cas de la ciutadania, que confia en el nostre judici, en la nostra professionalitat. Alhora, tot aquest deure professional, d'actuar professionalment i de prendre una decisió professional, un judici professional, alhora també tenim les persones, és normal que tinguem interessos particulars i de fet, per tant, són legítims. Tots tenim una família, tots podem tenir un patrimoni, tots podem tenir una segona ocupació. El problema és que la situació de conflicte d'interès, aquest risc s'esdevé, per què? Doncs perquè aquest interès particular que puguem tenir, doncs que pugui influir o interferir d'alguna manera en l'objectivitat, en la imparcialitat del nostre discerniment professional. Per tant, un conflicte d'interès seria una situació en la que tots, no només ens podem trobar, sinó que ens acostumem a trobar i, per tant, que caldrà gestionar. Els conflictes d'interès, d'acord amb aquesta definició que hem vist, hem de distingir-ne de tres tipus. Els conflictes d'interès poden ser reals, potencials o aparents, depenent de si es donen o no es donen tant l'interès particular que acabem de veure com el judici professional, el moment en què haguem de prendre aquest judici professional. D'aquesta manera, un conflicte d'interès serà real quan el risc que estigui acreditat sigui un risc actual, en el sentit que tenim un interès legítim particular, sigui el que sigui, que pot influir en una decisió professional, però el més important és que aquesta decisió professional l'hem de prendre ara, actualment. En canvi, un conflicte d'interès potencial és aquell en què també legítimament som titulars d'un interès
privat, particular, que pot influir, que hi ha un risc que pugui influir en el judici professional, però aquest judici professional, aquest discerniment, no s'ha de prendre de forma immediata, sinó en un futur. És a dir, potser, probablement, l'haurem de prendre, però no se'ns planteja en el moment actual. Per tant, estem parlant d'un risc aquí futur. És un risc, el conflicte d'interès es concreta en un risc futur. I per últim, el conflicte d'interès aparent, que és aquest conflicte en què realment no hi ha un conflicte d'interès. Per què? Perquè no hi ha un interès particular. Però hi ha una aparença, hi ha una semblança, hi ha un... de que sí que existeix. A més, clar, això implica que aquesta aparença doncs, està revestida d'aquesta possibilitat de que hagi de prendre una decisió professional, tant actual com futura. Per tant, aquí està en joc el que anomenem risc reputacional. Realment no hi ha un interès particular, però ho sembla. Per tant, aquesta situació de risc que implica un conflicte d'interès s'ha de distingir de la corrupció. Per què? Perquè de la mateixa manera que un conflicte d'interès implica un risc, la corrupció és la materialització d'aquest risc, la possible o probable materialització del risc. És a dir, la corrupció parteix d'un acte ja realitzat, d'un abús efectiu de la posició pública en benefici de la persona, per tant, en benefici privat. Per tant, aquí estem parlant d'una conducta ja realitzada, que per tant és punible, i sobretot aquí és molt important l'element del benefici, cosa que en el conflicte d'interès no existeix, simplement és una situació, de fet. Per tant, en els conflictes d'interès, mentre que parlem d'una situació de la corrupció, parlem d'una conducta, d'una acció o omissió. A més, en els conflictes d'interès estem parlant d'un interès legítim particular, en canvi la corrupció, aquest interès passa a ser un benefici il·legítim, a més, i en el conflicte d'interès sempre estem parlant d'un risc actual, potencial o aparent, no? O de reputacional, en canvi en la corrupció ja hem pres una decisió, ja hem pres un judici esbiaixat. Els interessos particulars que motiven, que fonamenten qualsevol conflicte d'interès, doncs poden provenir de moltes fonts, veiem que poden ser interessos intrínsecs al nostre rol professional, al nostre càrrec, al lloc que ocupem, o poden ser interessos particulars també, però que ens vinguin de fora, és a dir, de les relacions que podem tenir els servidors públics en l'exterior. Així, per exemple, a nivell intrínsec doncs podem trobar, per exemple, que el nostre propi rol professional obeeixi o respongui a diverses funcions que entre elles poden arribar a plantejar un conflicte, o, per exemple, el tema dels regals o la promoció professional, que són inherents al propi càrrec i que també, de vegades, doncs, poden generar aquests riscos d'esbiaixar, de repercutir en un judici professional imparcial i objectiu. A nivell extern, doncs, tots el que dèiem, no? Tots podem tenir un patrimoni, tots podem tenir una segona activitat, tenim la possibilitat, per tant, de tenir rendiments que puguin influir o esbiaixar el nostre judici professional, i per últim les relacions més íntimes o personals, ja siguin familiars, d'amistat, etc. Bé, en qualsevol cas, el que és molt important és tenir en compte que els conflictes d'interès no es poden prohibir. De vegades ens hem trobat algun codi de conducta d'algun ajuntament en el que hi ha un mandat en què es diu, es dona missatge als servidors públics de que no s'han de trobar cap conflicte d'interès o que estan prohibits els conflictes d'interès. No, això no és lògic. Els conflictes d'interès es poden presentar en qualsevol moment i a qualsevol professional perquè tots tenim interessos particulars. Per tant, els conflictes d'interès no es poden eliminar, no es poden prohibir, sinó que el que s'ha de fer és prevenir i, per tant, gestionar-los. I quan parlem de gestió, perdó, ens referim tant a detectar, la primera fase seria detectar aquests conflictes, aquestes situacions de risc, després gestionar-les, és a dir, disminuir el seu impacte, i per últim, doncs, una activitat de control, controlar que aquestes eines que ens posen a l'abast les normes de l'ordenament jurídic, doncs, que realment es compleixin. Pel que fa a les primeres eines, les de detecció, no? Són les, per exemple, eines com la formació o les declaracions d'interessos o la transparència, que de fet són eines que serveixen per això, no? Per aflorar, per fer que surtin a la llum interessos particulars que poden, que hi ha el risc que puguin esbiaixar les nostres decisions
professionals i són comunes per tots els tipus de conflictes d'interès. En canvi, les eines de gestió, aquelles que intenten disminuir l'impacte que pugui tenir un conflicte d'interès, doncs fixem-nos que per part de conflictes d'interès reals, és a dir, quan he de prendre una decisió immediata, quan em trobo en la tessitura de que he d'emetre una decisió professional, un discerniment professional, doncs aquí realment només tenim una eina que serveix per aturar, per posar fre a aquesta situació actual, a aquest risc actual, que seria el deure d'abstenció dels servidors públics. En canvi, quan ens trobem en conflictes potencials, és a dir, quan hi ha un risc potencial de cara a un probable discerniment futur, per tant, jo no depèn d'una decisió actual ara mateix, sinó que potser la prendrem en futur i, per tant, hi ha un risc potencial, en aquests casos disposem de més eines. Per exemple, doncs, el règim d'incompatibilitats, que és el que regula les segones ocupacions o altres fonts d'ingressos o rendiments, les polítiques legals o el control dels interessos postcàrrec, el que s'anomenen les portes giratòries. I per últim, doncs, per garantir l'eficàcia de totes les eines anteriors, tant les de detecció com les de gestió dels conflictes d'interès, doncs, tenim eines per controlar, per garantir aquesta eficàcia, com seria doncs, la recusació quan incomplim el deure d'abstenir-nos, òrgans de control, canals de denúncia interns, recursos i queixes, també fins i tot règims sancionadors, és a dir, si nosaltres incomplim la implementació de qualsevol de les eines, per exemple, del règim d'incompatibilitats o del deure de declarar interessos quan ens incorporem a un càrrec o quan varien les nostres circumstàncies patrimonials, doncs pensem que hi ha un règim sancionador disciplinari que precisament té per objecte sancionar, castigar, fer punibles els incompliments d'aquestes mesures. Per tant, no estem parlant encara de corrupció, simplement les mesures de prevenció de gestió dels riscos d'interessos, el seu incompliment ja és sancionable, amb una sanció en el règim d'incompliments, amb una sanció, per exemple, de la manca d'abstenció disciplinària, i per últim, doncs, el règim de transparència, retiment de comptes i publicitat de les sancions, que tot això també doncs, formen part d'aquest conjunt d'eines que tenim de control. Per tant, en conclusió, aquesta primera exposició, aquesta presentació del tema, aquí voldríem que ens entoguéssiu en primer lloc doncs, la idea de que tots tenim interessos legítims, particulars, i que aquests interessos en qualsevol moment poden posar en dubte o fins i tot crear l'aparença, encara que realment no tinguem un interès real o potencial, poden posar en dubte la confiança que la ciutadania té en relació als professionals, als servidors públics. També hem de tenir clar que no gestionar els conflictes d'interès doncs realment pot dur a un acte de corrupció. No sempre, no té per què, però la veritat és que hi ha un percentatge molt elevat d'actes de corrupció, d'abús de poder, que sí que tenen com a precedent, com a premissa bàsica, l'existència d'un conflicte d'interès. I per tant, en general, és necessari reflexionar sobre què és un conflicte d'interès quan ens hi podem trobar per, sobretot, detectar-lo amb temps i actuar-hi.